a Leonard Cohen. Leonard Cohen crec que tothom el coneix, més o menys, o almenys el deuríeu conèixer perquè és un gran autor. Leonard Cohen és poeta, és novel·lista i és cantant. És nascut a Canadà a l'any 1934, de família d'ascendència jueva. El 1951, Leonard Cohen va ingressar a la Universitat de Montreal i després va estudiar a la Universitat de Columbia a Nova York, on havia estudiat abans una persona que ell admirava moltíssim, i aquesta admiració s'ha fet patent en l'obra de Leonard Cohen, que és Federico García Lorca. El seu primer llibre de poemes, que es diu Comparem mitologies, va aparèixer l'any 1956, quan Cohen era un estudiant. Després es va instal·lar a la illa d'Hydra, a Grècia, i finalment va viure molts anys als Estats Units. I allà va començar a cantar en festivals folk, que és com se'l va començar a conèixer. Bé, com a referència, la biografia de Cohen és extensíssima, la podeu mirar al Google o al Wikipedia, que és d'on l'he tret jo per fer alguna cosa. Hi ha dues coses que m'agradaria destacar, que és que l'any passat va guanyar el Premi Príncep d'Astúries a les Lletres i aquest any, el 2012, ha publicat el seu últim LP, aquí diu LP, que deu ser un DVD, no? Sí, que es diu All Ideas. I ell considera que aquesta